Señor president, señories, ce qu'il y a de scandaleux dans les scandales, c'est qu'on s'y habitue. Simone de Beauvoir dia que allò més escandalós que hi ha a l'escàndol és que un s'acostuma. Fiscalia Especial contra la Corrupció de la Criminalitat Organitzada, Delegació de València. Els diputats Eva Martínez Ruiz i Josep Moreno Escrivà. Per la present els participe que s'ha interposat querella per el fiscal davant del TSJ per el que nosaltres vam denunciar pel cas Balmor. No s'acostumen. Per favor, no s'acostumen. Vostès no ens tornaran cap dret. No ens el tornaran. No els van rebre per escoltar-los i no estan avui així perquè això no els interessa. El meu company Soto, pobret, en tota la bona fe, ahir va intentar explicar-los que vostès estan instal·lats en la política del cinisme, en la política de faltar sistemàticament a la seva paraula, a la única paraula a la que no haurien de faltar. L'enviaren vostès al rincón de pensar. El que no saben és que el meu company Soto mai el trobaran en el rincón de robar, que és en el que vostès estan instal·lats des de fa massa temps. Estem ací perquè un grup de ciutadans ha aconseguit 90.000 signatures per a donar suport a un dret fonamental per a que la democràcia existisca, que són exactament, per a que ho sapigueu, 90.000 signatures més de les que ha aconseguit Fabra per a ser president entre els seus acòlits. Els escàndols i la capacitat d'indignar-se de la que ens volia vacunar Simone de Beauvoir al principi i Toni Judt després, avui troben un nou escàndol. El PP va prendre la paraula en el torn a favor. Tela marinera. El PP. Això sols s'explica perquè si un fiscal... Perdó, se m'ha contagiat. Si un forense, un psiquiatre forense, dictaminara com governa aquest grup i aquest partit, diria d'ells que governen con una florida ideación delirante de tipo megalómano. De la realitat que ens envolta. Ens governa el pequeño Nicolás de les autonomies. Només així s'explica que vinguen així en una idea sorgida probablement d'una reunió d'un secretari autonòmic, el senyor Torró, que dia d'ells ahir fa apenas uns mesos que eren uns colpistes, dia això, està per així? No està? No. Dia que eren uns colpistes, dia que el tancament de Radio Televisió Valenciana li recordava el 23F. Això ho dia el seu secretari autonòmic de comunicació. Pues esta idea deu d'haver sorgit d'algun dinar en un pla de 5 jotes pel mig del secretari autonòmic de comunicació en un condemnat a corrupció, en un condemnat per corrupció a 8 anys de presó i 20 d'inhabilitació, que segurament els haurà fet creure que al final era una idea de vostès, que era això de anem a veure si canviem les tornes. Per a què? Per a intentar que la ciutadania, a la que sempre han tractat d'estúpida, crega que els que la varen tancar en el fons la volen obrir i que allò de que la tancaren per raons econòmiques és veritat perquè volen posar-li un afegitó a la ILP de que quan haya razones econòmiques buenas la volveremos a abrir. Vostès creuen possible aquesta metamorfosi perquè vostès no xafen el carrer. Vostès no són conscients que els seus expresidents no poden anar a jugar al seu club de tenis perquè en les taquilles es deixen coses que igual són de classe media alta però són la mateixa cosa. Són coses.
Això ho saben, això ho saben. Els alcaldes i alcaldesses, els que els tocava entrar de diputats així per a fer-los companyia a vostè, ja han dit que no volen estar en companyia de vostès, perquè no volen vindre a fer espectacles i paripés com estos per després eixir al carrer i donar la cara davant dels seus ciutadans, que és el que no fan la immensa majoria de vostès. Per això es falten tants i encara ens en faltaran alguns més. Vostès volen ignorar algo que en el fons saben, que ningú paripé com el que van a fer avui, ningú borrarà la imatge dels policies. ¿De què riu, senyor Castelló? Señorías, por favor, señorías. Señor diputado. Yo seré un maestro, pero mi nombre jamás aparecerá. Li pregue, señor diputat, que continúe la seva intervenció, per favor. Cuidao. Vostès creuen que els ciutadans valencians oblidaran una nit en la televisió pública plena de policies. Vostès creuen que els ciutadans valencians oblidaran les llàgrimes de Beatriz Garrote ixa nit a la que vostès mai deixaren entrar a la televisió a contar la seva pena i la seva vergonya, la de vostès. Vostès creuen que els valencians s'oblidaran a Paco Telefunken per el paripé que van a fer avui. Creuen que oblidaran les imatges de Núria Romeral, Pedro García alias Peter, Jaraba, Johnson, Sanz, tots desfilant pels jutjats per abusos i saqueig. Per abusos i saqueig. Saqueig també se n'han endut algun. Perquè vostès són rehens de les seues misèries i les seues mentires, tan rehens que darrere de mi pujarà un processat per tindre comptabilitat A i comptabilitat B a defensar la llei d'Hisenda valenciana. I jo ho entenc, és normal. El senyor Costa deu d'haver-los dit que jo no vaig a pujar ahir. Però com no vaig a pujar si el que jo apuntava en B era el teu míting, el teu míting, el teu míting i el teu míting? Clar que sí. Senyories, acaben seguida... Acabe, senyor. S'ha agotat el seu temps. No hi haurà consens. Vostès tenen que respectar hasta l'última coma, hasta l'últim punt, hasta l'últim accent de la voluntat d'aixòs 90.000 ciutadans. Vostès no tenen legitimitat per al consens, vostès només tenen legitimitat per a una cosa que no faran, que és demanar perdó i donar suport íntegrament a la voluntat dels 90.000 ciutadans. Gràcies, senyor Moreno. En representació del grup parlamentari popular, té la paraula l'il·lustre diputat, senyor Jorge Beiber. Bon dia. Bon dia, senyores i senyors diputats. Es troba descol·locats. Ni una sola paraula. Per favor, senyories. Ni una sola paraula. Senyor Moreno, de la Iniciativa Legislativa Popular, i els grups minoritaris, tant el senyor Blanco com el senyor Morera, parlant de la reapertura de Radiotelevisió Valenciana. Sembla que ni siquiera s'han llegit la iniciativa. Miren, només uns mitjans audiovisuals, sí, dic això, senyor Blanco, la Iniciativa Legislativa Popular, que han firmat més de 80.000 persones, no parla de la reapertura de Radiotelevisió Valenciana. Parla d'un nou servici públic de Radiotelevisió Valenciana, que no és el mateix. Dic que només uns mitjans audiovisuals públics i valencians poden recollir, preservar i projectar al futur la vitalitat i la força de la nostra llengua, les nostres costums i la personalitat del poble valencià. Això és el que diu el paràgraf 6è de l'exposició de motius de la Iniciativa Legislativa Popular. I entre les funcions i objectius dels servicis públics a prestar destaquen, i torne a obrir cometes, garantir la llibertat d'expressió i els drets dels ciutadans a rebre una informació objectiva, veraç i imparcial, promoure la convivència cívica, el desenvolupament plural i democràtic de la societat i el coneixement i respecte de totes les opinions i opcions polítiques, socials i culturals,
recolzar la integració social de les minories i atendre als grups en necessitats específiques, així com la protecció de la joventut i de la infància, i la igualtat entre homes i dones, promoure la difusió i el coneixement de les produccions valencianes, impulsar el desenvolupament del sector audiovisual valencià i així contribuir a la dinamització econòmica i la creació d'ocupació, i el foment de la producció pròpia. Sona bé, sembla que són paraules que deurien portar-nos al consens. Estem tots d'acord, entenc, en aquestes paraules. Nosaltres, desde luego, ho estem. Però, senyories, no és possible. Millor dit, no va ser possible, perquè aquestes paraules que acaba de llegir, dient-ho la iniciativa legislativa popular, són paraules